Hola, sóc l'Edu i avui estic més que contenta perquè faig 10 anys. Això vol dir que ara sóc gran, molt gran. Penseu que en només 10 anys he fet 4.000 milions de minuts de classes. Vaja, tants com si hagués començat a fer classe fa 800 anys, amb el Marco Polo. He conegut a gairebé 2,5 milions de persones i he posat tantes notes com si hagués avaluat a tota la població d'Espanya, de Portugal i de França. I això no és tot. Al meu diari segueixo 422 rutes d'autocars diferents, quasi 100 més de les que hi ha a tota la ciutat de Roma. I en aquest temps us he ajudat a facturar uns 6.000 milions d'euros. Tants que si posessis les monedes una rere l'altra, podries anar d'aquí a Sydney 7 vegades i encara te'n sobrarien per comprar-te alguna cosa única. Sí, he fet 10 anys. He passat la LOE, la LOMCE i la LOEM. He parlat amb vosaltres per telèfon tant com uns 2.000 dies seguits i hem sumat junts unes 30.000 hores de formació, prous com per fer 3 carreres universitàries. El meu codi ha acumulat el doble de línies que el de Windows i 6 vegades el que té la plataforma de Gmail. En 10 anys he après moltes coses. He crescut i n'he passat de tots colors. Però el millor que m'ha passat és que he fet molts amics. Gent que ha cregut en mi i que ha crescut al meu costat. Així que, avui, davant del pastís, tanco els ulls i demano un desig. Continuar fent-me gran al vostre costat. Gràcies, amics.